No, ja se esteu despertes. Sí. Teniu son. I ja. No ens despertes. Sí. Tu s'assemblaries si expliquen el que dius. D'acord. Va, Guillem, comença tu. Què fa un boig que deixem per supermercat? Busca els preus baixos. Ha, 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 que boníssim. Doncs jo no l'entenc. I a veure si aquest l'entens. Què no has de dir mai quan entres a una botiga d'antiguitats? Què hi ha de nou? Per què? Ha, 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 ha. Per què vol entrar a la botiga? Doncs... Perquè entra a una botiga de coses antigues i diu que hi ha de nou, i de nou no hi ha res. T'ha costat, eh? Ara jo sí que us explicaré un de bo. Un mut li diu en Sort, un sec ens està espiant. No us ha fet gràcia, oi? No, és que és un mal dolent. Anem-hi a dormir, que és tard. Adéu, bona nit. Bona nit.